En Joan, la Jacqueline i el Ca de la família mai no oblidaran el dia d'avui. I és que han viscut de ben a prop el pas del Cat de Fibló que ha sorprès avui migdia a veïns i turistes de Capdepera. Junt amb altres 10 persones participaven d'una excursió de busseig pel Faralló de Calagat, quan una vegada de tornada i pujant de la mà, el temps s'ha canviat i un cap de fibló ha passat a pocs metres d'allà on eren. Les coses han començat a volar, no som aferrat com ha pogut, i estava dins aigua i ja ha baixat aigua un metre en un moment, i bueno, ja tenia estat un moment de confusió, i no sabia ni on era esquerra, i una amiga l'ha tapat amb una colxoneta i està així damunt. He vist que un arbre se volcava completament, un munt de coses volant, branques, una cadira ha caigut dins aigua, i clar, jo m'he tirat un altre pic a la mà i m'he aguantat, m'he ferrat a una roca a baix, i res, hasta quan l'aigua ha baixat com un metro i després ha tornat a pujar, i bueno, sí, un pot de por hem passat. Yo, la verdad es que hemos pasado miedo porque se llevaba todo lo que pasaba por delante. Sillas, sombrillas, vamos, hemos perdido alguna que otra aleta. Afortunadament, però, no s'han hagut de lamentar danys personals. Un company li ha xusclat i s'ha pegat un cop contra una roca, que també estava dins aigua com jo. Però els altres hem perdut una aleta i un tub, em pareix que també s'ha perdut, però vamos, danys físics i humans, no. Les illes han estat en alerta groga per pluges i tempestes fins a les 8 del vespre, un mal temps que s'ha pogut sentir arreu de l'arxipèlag. Al port de Pollença, per exemple, han caigut fins a 22 litres per metre quadrat.